Al ple de febrer de l'Ajuntament d'Olot, el PSC feia un prec perquè es convoqués la Junta de Seguretat a la ciutat i donava una dada provinent, segons va anunciar, del Ministeri de l'Interior. La criminalitat a Olot, les infraccions probatoris i altres delictes han augmentat a Olot un 2,51% en el darrer trimestre del 2019 en comparació amb el mateix període de l'any anterior. En resposta al prec, l'alcalde d'Olot obria el focus i donava dades de la policia municipal i els Mossos d'Esquadra, en relació a tot el 2019. A l'any 2019, respecte al 2018, els delictes a la ciutat d'Olot van pujar un 1,06%, és a dir, que tampoc és una pujada, però tampoc és una cosa... També dir que el que ho pateix personalment ho pateix molt malament. Segons les mateixes dades, el 2019 els delictes sobre el patrimoni, robatoris, furts, estafes i altres danys van baixar un 2,74% respecte al 2018, de la mateixa manera que els robatoris en establiments van baixar un 52,5%. Si el 2018 van ser 80, el 2019 van baixar fins als 38. Els robatoris amb violència i intimidació van pujar, en canvi, prop del 50%. Tot i que l'alcalde matisa que es tracta de xifres petites. Dels 12 dels 2018 es va pujar als 18 al 2019. Per tot això, el batlle creu que no cal convocar la Junta Bianual de Seguretat abans de l'estiu, que és quan està prevista. En tot cas, convida els grups de l'oposició a ser a la propera Junta. Si els pensen que és important que ens donin alguna opinió, els convido a ser-hi, que no fem res amagat, però el que hem de confiar, el que és important, són aquestes coordinacions setmanals que es fan entre Mossos d'Esquadra, Policia Municipal, que al final és allò que acaba resultant més efectiu. Respecte als robatoris en domicilis al barri de les Fonts, l'alcalde els atribueix a bandes procedents de l'àrea metropolitana de Barcelona, difícils d'identificar ja que es canvien habitualment de vehicle. Tots aquests robatoris que s'han produït els identifiquem precisament amb bandes que venen de l'àrea metropolitana de Barcelona, que entren, que sempre ho fan amb un cotxe diferent, per tant els lectors de matrícula no t'acaben i que fins que no ho detectes i no d'això doncs no pots actuar-hi. Jo el que voldria és sobretot transmetre un missatge de que no està passant res alarmant a la ciutat, també dir que el que ho pateix personalment ho pateix molt malament,